Divendres, en un sopar que va reunir força pública, es van posar a la venda les 8 obres que l'Associació de Familiars i Amics de Persones Diagnosticades d'algun tipus de malaltia mental van crear. Eren 8 persones i 8 artistes del grup Verdaguer 7 i també l'Aftedao. Les 8 obres es van vendre i es van recollir gairebé 700 euros que aniran a parar l'entitat. Les parelles artístiques té per objectiu sensibilitzar la societat sobre la salut mental, reduir l'estigma de les malalties mentals i afavorir la inserció de les persones que en pateixen en una comunitat més integradora.